El Pacte Social i Institucional per l'Aigua és un document que surt de les entitats organitzades, dels moviments socials que tenen interessos en el canvi de gestió i el canvi de model de la gestió de l'aigua, en el qual la MAP, l'Associació de Municipis i Entitats per l'Aigua Pública, ens l'hem fet nostra i per tant també en fem proselitisme. El que vol aquest document és preguntar-nos a què estem disposades les institucions i les entitats a fer per l'aigua pública. Per tant, el que ens demana és que ens adherim a 4 compromisos per a aquest canvi de model. El primer d'aquests compromisos és considerar l'aigua no com una mercaderia, com està passant fins ara, sinó com un bé públic, com un bé comú i, per tant, com un dret humà que ha d'estar a l'abast de tothom. El segon compromís és que aquest nou model ha de ser gestionat des de les institucions sota els valors de la justícia, de la transparència i de la democràcia. El tercer compromís és que els ecosistemes i el nostre territori, les nostres masses d'aigua, han de perviure en aquest model i que, per tant, l'equilibri territorial és una condició indispensable perquè aquest model sigui una realitat. I l'últim dels compromisos, doncs, és que les institucions puguem avalar i puguem fer perdurar aquest nou model que la societat civil ens està demanant.